Bona tarda. Tot sembla indicar que la venda de cotxes a Terrassa aquest any serà molt positiva i ajudarà la pròrroga fins al 31 de desembre de les ajudes del Pla PIBE. El sector dels vehicles 4x4 és el segment amb un comportament millor, ja que amb les dades de novembre ja s'han matriculat un 45% més que en tot el 2013. Pel que fa a les motocicletes, aquestes han tingut una millora més discreta, d'un 6,6% respecte l'any passat. Ho expliquem després de conèixer la resta de l'actualitat. El més destacat d'aquest dimecres ho fem, com sempre, en el sumari. L'Hospital 40 i l'Ajuntament organitzen una taula rodona per compartir experiències per prevenir i afrontar situacions difícils al quadrant punt zero. 5 empresaris han explicat alguns dels seus fracassos i la lliçó que en van treure. Al gener arrenca una nova temporada del CAET, que s'ha definit com variada, de qualitat i amb grans duels interpretatius. Arriben a Terrassa produccions d'èxit pròpies i innovadores. Can Jofresa va acollir dissabte les finals de la Copa Catalana de Futbol Flag en categories benjamí a la B infantil. Hi van participar diferents equips de Catalunya, entre ells els Terrassa Reds. Les vendes de vehicles confirmen un comportament molt millor que no pas el 2013. A finals de novembre s'havien matriculat 2.145 turismes a la nostra ciutat. Això és un 22% més que en els primers 11 mesos de l'any passat. Les vendes dels vehicles tot terreny són les que més han crescut. A falta de les dades de desembre, la venda de cotxes a Terrassa serà molt positiva aquest 2014 i ajudarà la pròrroga fins al 31 de desembre de les ajudes del Plan PIBE inicialment previstes fins l'octubre. El dels vehicles 4x4 és el segment amb un comportament millor, ja que amb les dades de novembre ja s'ha matriculat un 45% més que en tot el 2013. En el que portem d'any s'han venut 609 vehicles tot terreny, un 61% més que els primers mesos de l'any passat i gairebé el doble que el 2012. Respecte a l'octubre, les dades del novembre són la meitat. Pel que fa als turismes, ja a l'octubre es van superar les vendes de tot el 2013. A 30 de novembre s'havien matriculat 2.145 unitats, un 22% més que en els 11 primers mesos de l'any passat i encara més un 38% per sobre de les dades de fa dos anys. Respecte a l'octubre, s'han venut un 30% menys de turismes. Finalment, les motos han tingut una millora més discreta d'un 6,6% respecte a l'any passat, però estan per sota de les de fa dos anys un 3,2%. Tot i així, s'han superat per molt poc les unitats matriculades en tot el 2013. Les vendes de novembre de 32 unitats estan en la línia de les l'any passat i les de fa dos anys, però la meitat de les matriculacions d'octubre. Canviem de tema. La construcció de la passera de Mútua no es considera imprescindible. És aquesta la principal conclusió de la reunió d'ahir per analitzar les al·legacions presentades per les entitats al projecte d'ampliació i millora de l'accessibilitat de Mútua de Terrassa. La majoria de les consideracions reclamaven que la inversió per fer la passera anés acompanyada d'una millora del servei sanitari prestat a la població. El projecte es replantejarà més endavant dins d'un procés obert i transparent si les necessitats mèdiques i ciutadanes ho requereixen. Els representants de Mútua van explicar el projecte d'ampliar urgències i traslladar les consultes externes a l'edifici de la nova estació de ferrocarrils a Vallparadís. A principis de 2015, al gener o febrer, passaran pel ple el conveni regulador i la concessió administrativa d'espais per a la seva aprovació definitiva i també els expedients de l'ampliació del servei d'urgències mèdiques i el trasllat de les consultes externes per la seva aprovació inicial. Per treure la por al fracàs i compartir situacions i solucions per prevenir i afrontar els que puguin venir, 5 empresaris han explicat aquest dimarts alguns dels fracassos que han patit i quina lliçó en van treure. Ha estat en una taula rodona que han organitzat el Parc Orbital 40 i l'Ajuntament. Posteriorment, s'hi ha fet un col·loqui. El fracàs no és dolent, sinó que forma part de l'aprenentatge. Aquesta afirmació la subscriurà moltíssima gent, però a l'hora de la veritat, en la cultura mediterrània tendim a exagerar els èxits i a dissimular i ocultar els fracassos. Just al contrari, que en els països anglosaxons i escandinaus, on compartir males experiències és molt ben vist. Per treure la por al fracàs i compartir situacions i solucions per prevenir i afrontar els que puguin venir, el Parc Orbital 40 i l'Ajuntament han organitzat una taula rodona al quadrant punt zero.
Cinc empresaris han explicat alguns dels fracassos que han patit i quina lliçó en van treure. Després de cada cas hi ha hagut un col·loqui. Perquè el procés d'aprenentatge és inevitable i normalment quan tens una expectativa i no es compleix és quan pots reflexionar, madurar, és quan realment pots acceptar si l'expectativa era massa alta o si realment havies de ser més realista o si has de continuar i has d'insistir en altres camins, etc. O sigui que realment és un procés de maduració personal. Després a la taula rodona s'ha llegit un manifest que reivindica el dret a equivocar-se i a fracassar i els beneficis que pot suposar per l'enriquiment personal i professional de la persona el fet de corregir els errors. També condemna les humiliacions cap a les persones que han tingut algun fracàs. Aquest manifest es pot signar al web bancdelsfracassos.com, que també s'ha presentat aquest dimarts i que recull fracassos concrets. S'hi poden penjar experiències personals, professionals, acadèmiques, socials, etc., explicant el fracàs, què en va prendre, qui el va tenir i quins consells vol deixar. Els estudiants de l'escola i de l'Escola de Comerç podran ser associats del Col·legi d'Economistes gràcies a un conveni entre l'Escola Superior de Comerç i Distribució i el Col·legi. D'aquesta manera, els alumnes podran gaudir de les activitats i els avantatges que tenen els col·legiats mentre cursen els seus estudis. L'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI, ha signat aquest dimarts un conveni amb el Col·legi d'Economistes de Catalunya. Aquest acord farà possible que no només els que acabin els estudis i es graduïn puguin col·legiar-se, sinó que els estudiants en curs també es puguin associar. D'aquesta manera podran gaudir de les activitats i els avantatges que tenen els col·legiats. Així ho ha explicat el degà del Col·legi d'Economistes, Joan Baptista Casas, en la visita que ha fet a les instal·lacions del vapor universitari on s'allotja l'ESCODI. I associar-se vol dir que de fet tenen les mateixes prestacions a qualsevol col·legiat, de qualsevol, amb alguna limitació de caràcter, diguem-ne, de poder votar a les assemblees, però en definitiva un associat exactament rep el mateix que un col·legiat, no? El col·legi ofereix una quantitat d'activitats, informacions, jornades al congrés, la jornada anual del Col·legi d'Economistes, i que els nostres estudiants i graduats puguin tenir accés a això, doncs, bueno, també és una manera de dinamitzar la seva carrera professional i ens sembla molt interessant. L'ESCODI ja participa des de fa un any en un grup de treball de retail del Col·legi d'Economistes. En un futur, l'Escola de Comerç espera poder oferir activitats conjuntes amb el col·legi. Josep Maria Pou, Jordi Boixaderes o Mercè Arànega són alguns dels intèrprets que passaran per Terrassa en la nova temporada del Centre d'Arts Escèniques. Però també hi haurà cares menys conegudes, i és que el CAET continua apostant per muntatges comercials i produccions més petites i arriscades, com ara Llibert, de Gemma Brió. Al gener arrenca una nova temporada del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa pensada per al gran públic i que els seus responsables han definit com a variada, de qualitat i amb grans duels interpretatius. El CAET aposta una vegada més per una fórmula ja consolidada que porta fins Terrassa els èxits de la temporada a Barcelona i aporta el seu granet de sorra en produccions pròpies de creació escènica i noves tendències. Intentem fer aquest ventall de comèdia, intriga, drama, creació contemporània, tallers adreçats als espectadors que ho vulguin. La recepta sempre és la mateixa: teatre principal, els grans èxits de públic i de crítica que han passat, que han estat a Barcelona, i les petites joies que requereixen un espai més íntim, o bé la sala Maria Plans, que és més petita, o el Teatre Alegria. I tot plegat avalat per unes xifres que a Terrassa són tot un èxit. Una ocupació mitjana de sala el 2014 que arriba al 96%. La cultura no és en cap cas cap luxe, que té demanda, que té una fortíssima demanda a la nostra ciutat i al nostre país, que té una demanda, per tant, constant. I també ens diu que la inversió que en aquests moments estem fent l'Ajuntament de Terrassa, conjuntament amb la Generalitat, és socialment i és culturalment rendible, però també és rendible econòmicament. Durant el primer semestre de 2015 passaran per Terrassa obres tan conegudes com El Crèdit, amb Jordi Bosch i Jordi Boixaderes, Prendre partit, amb Josep Maria Pou, L'última trobada, amb Abel Folch i Jordi Brau, així com La ratonera, d'Agatha Christie, i l'espectacle revelació de la temporada, Llibert, escrit i interpretat per Gemma Brió. El CAET tancarà la temporada amb la tercera edició del recorregut poètic de Rosa Boladeres, Elixir. Cal destacar també estrenes i coproduccions del centre, com L'alè de la vida, dirigida per Magda Puyó i amb Mercè Arànega i Anna Güell, i No res, de Pep Pla, a més de les noves creacions de Macarena Recuerda, That's the Story of My Life i la segona edició de Microarts Terrassa. Tota aquesta informació, per cert, es pot consultar ja a la nova web del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, www.caet.cat.
També us expliquem que divendres el Cor Ovell va acollir la tercera edició de la Descomunal, una trobada de joves artistes terrassencs que es repetirà cada dos mesos i que pretén posar en comú experiències i fomentar el debat entre col·lectius i artistes de la ciutat. La iniciativa neix del Bauman Lab, laboratori de creació jove del Servei de Lleure i Joventut de l'Ajuntament de Terrassa. Cada edició l'organitza un artista o col·lectiu que hagi participat en altres edicions. En aquesta ocasió l'ha organitzat Videodrom, un cinebar amb seu a l'Ateneu Candela. El fil conductor d'aquesta tercera edició ha estat l'audiovisual i per això s'ha convidat a 8 terrassencs vinculats a la direcció, producció i animació. Durant la sessió s'ha projectat diversos treballs dels convidats i hi ha hagut debat i intervenció dels assistents. L'acte ha finalitzat amb un pica-pica i música. I com mana la tradició, per aquestes dates, els casals de la gent gran de la ciutat organitzen festes i cantades relacionades amb el Nadal. I és aquest el cas de la festa del casal de la gent gran Anna Murià, que s'ha fet aquest dimarts a la tarda al bar-restaurant del complex Els Telers, seu del mateix casal Anna Murià, situat al carrer de Sant Ildefons. L'activitat ha comptat amb un concert de la Coral 2000 del casal, dirigida per Jordi Voltes. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha assistit a la festa de Nadal del casal de la gent gran Anna Murià, acompanyat de la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler. Gran cap de setmana per al futbol americà garenc. L'equip cadet dels Terrassa Reds van proclamar-se diumenge campions de la Copa Catalana disputada a Santa Cristina d'Aro després de derrotar en la final els pioners de l'Hospitalet. Per la seva banda, el primer equip va sumar la segona victòria a la Lliga Catalana en superar diumenge a Can Jofresa els Almogàvers de Salou. Els Reds es van mostrar molt superiors, tal i com indica el resultat final, 72-0 davant de la Ventafocs de la competició. Al descans, els agarencs ja guanyaven 46-0 i en el segon temps el tècnic local va aprofitar que el partit estava encarrilat per donar minuts als jugadors júniors del club. Amb aquest triomf, els Terrassa Reds s'acomiaden de l'any en una meritòria tercera posició a la classificació. El proper partit també serà a casa l'11 de gener contra els Torrelles Legends. No deixem el futbol americà, però parlem de la seva vessant més formativa, el futbol flag. Can Jofresa va acollir dissabte les finals de la Copa Catalana. Barcelona Búfals i Torrelles Legends van ser els guanyadors. Can Jofresa va acollir el passat dissabte les finals de la Copa Catalana de Futbol Flag en les categories benjamí, alevi i infantil. Van participar diferents equips procedents de Catalunya, entre ells els Terrassa Reds. Aquesta competició enceta la temporada de la Federació Catalana de Futbol Americà per als equips de base, abans que el febrer comenci la Lliga Regular. La federació està molt satisfeta pel creixement que està tenint aquest esport entre els més joves, que animen a d'altres a provar-ho. Un esport que és molt dinàmic, és molt d'equip, es fa molt equip. I com hi pot jugar moltíssima gent, perquè es pot jugar de tot, doncs és un esport que és molt obert a tothom. És un esport en el qual qualsevol persona, independentment de la seva forma física, pot jugar. Vull dir, si ets més alt, més baix, més ràpid, més lent, pots jugar, hi ha posicions per tot. És una variant del futbol americà on el que es treu principalment és el contacte. Es juga sense casc o corassa i el contacte no està permès. Substituïm el contacte per als mocadors que porten els jugadors als laterals i el que en futbol americà seria un placatge, aquí és treure-li el mocador al portador de la pilota. A partir d'aquí es juga 5 contra 5 i el camp a l'ample amb un camp més petit. Anem creixent, a poc a poc, és complicat, és difícil introduir-ho a les escoles, però anem fent. Ara mateix tenim 30 i alguna equips en competició en 4 categories d'edat diferent. I estem contents perquè, tot i que no és com ens agradaria, anem creixent cada any a més equips, el qual vol dir que va tirant cap endavant. En l'àmbit purament esportiu, el Barcelona Búfals es van portar 2 títols de la Copa Catalana. En categoria benjamí va guanyar els 2 partits de la final a 3 contra el Sarrià de Ter i el Vilafranca Eagles. En infantil va superar en la final el Barcelona Pagesos per 39-0. En categoria leví, el Torrelles Legends es van portar el títol en superar per 24-7 el Barberà Rookies.
Del futbol americà al rugbi, jornada de contrastos per als Carboners de Terrassa. L'equip femení va perdre per 6 a 27 contra el Sant Cugat en la darrera jornada, mentre que el sènior B masculí ho va fer per 0 a 94 amb l'Osona Rugbi. Qui continua amb una dinàmica molt positiva és el primer equip que dissabte va sumar la 6a victòria a la Lliga. Va ser contra el sènior B del Club Esportiu Universitari per 50 a 20. L'equip agarenc va ser superior al conjunt barceloní i va acabar emportant-se un triomf per mantenir-se amb el grup capdavanter a la classificació. Els Carboners són tercers, però a només un triomf del líder, los Taus d'Amposta. El proper dissabte visiten el quart classificat, el Químic B, a la Teixonera. I en bàsquet, jornada negativa per als equips femenins de la nostra ciutat. A la primera catalana, el Club Natació Terrassa perdia 47 a 51 amb el Roser, mentre que la Jet B jugarà el proper dimarts el seu partit amb el Sant Cugat. A la Copa Catalunya, derrota també per al primer equip de la Jet, que aquest passat dissabte queia per 52 a 47 a la pista del Club Bàsquet Valls. Un resultat que, tot i que no de manera definitiva, condueix a les acarenques a lluitar per la permanència a la categoria a la segona fase de la competició. Només hi ha hagut equilibri en els primers 10 minuts. A partir del segon quart, el Valls ha estat superior davant d'una Jet molt poc encertada en el tir de camp i que arriba a aquestes alçades de la Lliga amb un balanç de 3 victòries i 9 derrotes. Del bàsquet al corfbol, l'assessoria Vallparadís ja coneix els rivals de l'Europa Cup, la màxima categoria continental que tindrà lloc a Bèlgica del 14 al 17 de gener. L'equip de Miguel Ángel Tobaruela està enquadrat al grup B i té com a adversaris a la fase de grups el Royal Scaldis belga i el Cardiff University de Gales. Mentre no arriba la cita europea, el Vallparadís no té rival a la Lliga Nacional. Aquest passat dissabte, l'equip agarenc sumava la quarta victòria consecutiva, consolidant el seu lideratge. Ha estat per 19 a 12 contra el KC Barcelona, equip que tampoc coneixia la derrota, tot i que té un partit menys a la competició. No ha estat, però, un triomf fàcil per al Vallparadís, ja que el partit ha estat molt igualat durant la primera part i el descans només guanyava d'una cistella, 12 a 11. En el segon temps, el gran treball defensiu dels locals ha estat clau, ja que el Barcelona només ha aconseguit un punt. Mútua de Terrassa, l'Associació Esportiva Mitja Marató i els programes Activa't han organitzat aquest dimarts una nova conferència concebuda amb la idea de fomentar la salut mitjançant l'exercici físic. Sota el títol de la salut i l'esport, la xerrada ha abordat la importància de la pràctica esportiva com a mecanisme per fer salut. Han intervingut els doctors Santiago Sabatés i Carles Morera, de COTCAT, Unitat de Medicina de l'Esport d'Àptima, Centre Clínic Mútua de Terrassa. Tots dos han analitzat la medicina de l'esport en l'actualitat. També ha participat el doctor David Castol, metge del Servei de Rehabilitació de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, el qual ha parlat de la rehabilitació en el context dels esportistes. Un cop acabades les ponències dels professionals participants, s'ha obert un torn de preguntes pels assistents. Qui fa esport? Jo. Aquest dimarts, el Centre Cultural acollia la 13a trobada escolar de Nadales de Terrassa. Aquest any hi han participat 573 alumnes de 8 escoles de la ciutat: Bisbat d'Ègara, El Cim, El Vapor, Goya, Gresol, Les Arenes, Lumen i Maria Auxiliadora. El concert ha estat organitzat per l'OME i la Societat Municipal de Comunicació amb l'objectiu de transmetre la cultura popular als infants, afavorir l'intercanvi escolar i fomentar el treball en grup. Al final de la cantada, l'alcalde Jordi Ballart i el regidor de comunicació Juan Antonio Gallardo han lliurat els diplomes i el lot de llibres a les escoles participants. El concert serà retransmès per Canal Terrassa i la Ràdio Municipal durant les festes de Nadal. La primera emissió es farà el dijous 25 de desembre a les 5 de la tarda. Amb imatges d'aquest concert de Nadal al Centre Cultural, tanquem l'edició de l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Que tinguin molt bona tarda de dimecres.